avui està amb nosaltres la Vero Alcalà, instructora de fitness i de classes dirigides. Més de 20 anys d'experiència en el sector. Hola, Vero. Hola, Ingrid. Què farem avui? Doncs avui es porta una coreografia de Zumba. I què és el Zumba? Pues el Zumba és una activitat, mira, té tres pilars fonamentals. Són passos molt senzills, es treballa amb una intensitat cardiovascular i és super divertida. O sigui, tenim tots els ingredients perfectes per treballar-ho divertit. Doncs què et sembla? Ballem? Som-hi! Doncs som-hi! Vinga, la introducció simplement és toco, toco, toco davant, dreta, esquerra, sí, simplement. Ok, ja el tenim. Molt bé. La segona part, vaig amb dreta davant i costat. Dreta. Amb la punta, eh? Sí. Entenc? I aquí fem un xa-xa-xa. Molt bé. Un toque de cadera. I un toque d'espatlla. Anem amb l'esquerra. Costat. Taca-taca-ta. Un, dos. Això són quatre vegades. Dos a cada costat. Exacte. Molt bé. Passem a la tercera part, que és pas enrere. Marquem dret enrere, amb braç dret enrere. I canviem. O sigui, s'aixeca el braç de la cama que va endarrere. Correcte. Sí? I llavors marquem doble. Sí? I tornem. Un, dos, i pas enrere, amb esquerra. Aquí li posem una miqueta de cadera. Perfecte. Ballem? Som-hi. Vinga, va. Davant. Anem movent una miqueta les espatlles. I ara sí, marca-ho davant. Xa-xa. Davant. I ho repetim. Què tal? Molt bé. Bé? Senzills. Marquem, sí? Ara sí, anem enrere. Sí. Braços. Anem a marcar doble. Una més. Doble. Sí, i ens estem pujant cardiovascular. Doble una altra vegada. La temperatura puja. Exacte. Tornem a repetir principi. I a xa-xa-xa. Ui, que perdo. Eso es. Les espatlles. Una més. Repetim? Sí. Doble, no? Doble. Vinga, va, ja ho tenim. Una més. Doble. I seguim aquí, a l'Activa't. Seguim ballant. Fins a la propera. Fins a la propera.